Fa un any, Albert Saltó i Marc Revenga van iniciar un projecte en comú al seu poble natal, a Flix, quan van aconseguir la concessió del restaurant de la piscina municipal. Gràcies a un microcrèdit inicial van poder transformar el local per obrir-lo a un públic més ampli i ara n'han aconseguit un altre per ampliar el servei. El que volem fer és anar invertint en el que és el local, anar millorant coses, donar un servei als clients que s'adapti a la seva necessitat i a nosaltres que també ens faci millorar i que els clients se sentin còmodes aquí, nosaltres ho farem a través del microcrèdit. L'inicial va ser per fer tota la reforma del restaurant, tot el que és el terra, la infraestructura. Ara el segon ja que hem demanat ha sigut per l'ampliació, per intentar donar un nou aire a la terrassa. És un atractiu que no està explotat del tot i ara hem vist que durant aquest any, aprofitant aquest estiu, li volíem ampliar el restaurant cap a la terrassa també. Tot això per mantenir la idea que tenien des del moment d'iniciar el projecte, renovar el local amb un aire fresc i crear un segell propi. Canviar-li la cara i imprimir un sello. Algú que sàpigui que dius, hosti, vegi una foto d'un plat o va en esta taula i diu, sé que estàs a l'ànima. Evidentment, i que ens encanta, però és donar una altra visió per a gent potser més jove, que està en un món que estem ara més globalitzat, intentar que arribi aquí també noves idees i noves formes de cuinar i de pensar en el que és la cuina i el servei, també més actuals. Donant pinzellades de lo que podien ser coses de la nova cuina, però respectant la idea i l'entorn al que vivim. Som molt conscients d'on estem, del lloc on vivim, i respectem la idea que hi ha aquí, però l'intentem donar una mica de volta, contentar tant a gent, diguéssim, jove com a la gent més tradicional. En el primer semestre del 2014, Microbank ha aconseguit 3 milions d'euros en més de 600 crèdits a les Terres de l'Ebre, una part dels quals estan destinats a emprenedors i microempreses que volen impulsar el seu negoci. La Caixa també promou els projectes sostenibles contra l'exclusió social, la pobresa o l'atenció a la discapacitat.